Les ciutats canvien, evolucionen i fan evolucionar a la ciutadania i a les seves comunitats. Està emergint la consciència i el compromís col·lectiu de les cures. No només de l'autocura, sinó també de la cura de l'altre i de la comunitat. Les xarxes comunitàries van ocupant cada vegada més espai a la ciutat, esdevenint el teixit invisible però necessari per acompanyar a les persones i cuidar-les en les seves dificultats i desigualtats. La comunitat és valuosa per si mateixa i ho és perquè està formada per persones, perquè apodera aquestes persones, perquè aquestes persones facilita que creïn entre elles un vincle i una relació que pot donar solucions a necessitats individuals i col·lectives. Per tant, la comunitat té un potencial generador de benestar emocional i cal cuidar-la. I necessitem ciutats que cuidin a les seves comunitats i que afavoreixin que les comunitats es cuidin entre elles. Per què? Perquè les cures són fonamentals per la nostra sostenibilitat, per tant és una responsabilitat individual i comunitària, perquè cal que les cures surtin de l'esfera individual i privada i passin a l'esfera col·lectiva i pública, perquè les cures fins ara han estat responsabilitat i han estat delegades a la dona històricament sense que s'hagin visibilitzat, sense que s'hagin posat en valor i ja no pot ser més així, i perquè una comunitat que es cuida i que és cuidada se sent segura, se sent acompanyada en la vulnerabilitat, se sent capaç i sent que pot tenir una vida positiva i que pot afrontar sosteniblement la seva fragilitat. Les cures són aquelles accions, sovint invisibles, que fem per nosaltres i que fem per les altres persones. Aporten, entre d'altres, benestar emocional i sosteniment. Les cures requereixen sensibilitat i compromís envers les altres persones i envers una mateixa, reconèixer la importància i la necessitat de cuidar-nos, detectar i prioritzar les necessitats tant pròpies com de les altres persones i establir vincles i relacions de cures i d'interdependència. L'autocura és cuidar de nosaltres mateixes i del nostre benestar físic, social, mental i espiritual. La cura és fonamental pel benestar emocional. Si volem desenvolupar l'autocura, podem començar per 4 bons hàbits emocionals. El primer és sentir-nos capaces de cuidar-nos i sentir que és més fàcil del que pensem, que té a veure amb escoltar-nos, amb identificar les nostres necessitats i donar-li resposta, amb estimar-nos i amb fer coses per estar bé i tenir salut, salut mental, salut emocional, salut física i salut espiritual. Adonem-nos-en de les nostres necessitats i legitimem-les. I en aquest moment ens aniria bé poder distingir entre necessitat i desig. La necessitat és allò imprescindible per estar en equilibri i el desig és allò del que en un moment donat en podríem prescindir. Ocupem-nos de les nostres necessitats, identifiquem-les, fem-nos-en responsables, atenguem-les, demanem ajuda si ens cal i expressem-les sense por. Ajudem-nos de manera positiva i saludable a estar bé amb les coses que fem, amb els compromisos que prenem i amb les persones i amb els entorns amb els que estem. Per tant, és important que coneguem quines persones, compromisos, entorns i activitats ens fan sentir bé. Som éssers socials i comunitaris. Ens fem persones gràcies a la nostra vida en comunitat i amb els nostres col·lectius de referència, que són essencials per créixer amb salut emocional. Les xarxes comunitàries són promotores de vincle, de cures i de noves relacions, i per això són fonamentals en les societats del futur. La cura de la comunitat és imprescindible, no només en moments de fragilitat. Si volem desenvolupar la cura de la nostra comunitat, podem començar per 4 bons hàbits emocionals. El primer és prendre consciència. Prendre consciència de la importància i del sentit que té per nosaltres la comunitat en la que estem vivint i la comunitat on els nostres fills i filles estan creixent i decidir com volem contribuir a aquesta comunitat i què li volem aportar a la comunitat i a la nostra col·lectivitat. Aportem comunicació positiva i servei a la nostra comunitat. Escoltem amb sensibilitat i empatia a les persones i a les seves necessitats, posem-nos al seu servei i comuniquem assertivament també les nostres necessitats. Tenint present que les emocions es contagien, és important que les comunitats siguin promotores d'emocions positives i de gestió positiva dels conflictes. I ens pot anar bé recordar el que diuen les expertes al respecte de les emocions positives, que n'hi ha 5 que són les que més puntuen en benestar emocional: l'alegria, l'amor, l'agraïment, l'esperança i l'interès o motivació.
Tenim present que les comunitats senten i els col·lectius senten, totes i tots som responsables de les emocions que els generem i dels climes emocionals que generem en aquestes col·lectivitats i en aquestes comunitats. Especialment, els mitjans de comunicació i algunes institucions haurien de fer-se'n el càrrec responsablement i haurien de prendre el compromís social de generar climes emocionals que siguin facilitadors del benestar emocional de les persones. En el món en què vivim, restar soles ja no és una opció. Aprendre a cuidar, aprendre a cuidar-nos, aprendre a teixir comunitat i aprendre a teixir relacions de qualitat és la manera que tindrem d'en sortir-nos-en juntes. Les xarxes comunitàries promouen el vincle, l'ajuda, el suport. També promouen les cures, les relacions i el benestar emocional, individual i col·lectiu. Són fonamentals en les societats del futur. Cuidar-les i cuidar-nos és fonamental.